Sony Imatges del grup mallorquí Maiko. Aquesta nit presenta a l'illa el seu nou single, titulat How We Dream. La banda, liderada per Miquel Barceló, actua a nit al festival Summer Life, un certamen dels 40 principals. Perfecto. El festival també reuneix a l'escenari de Ses Fontanelles el DJ i productor Carlos Gin, Morat o David Otero. I connectam en directe, Jordi Julià, bon vespre, quan podrem sentir els mallorquins? Bon vespre, Toni. Entre les 11 i les 11 i mitja es trobaran en aquest escenari de Ses Fontanelles, aquí a Platja de Palma, els mallorquins Maiko. Ara hi ha molta expectació, com veiem, i ja comença a haver molta gent preparada per veure aquest concert. I no només ells, sinó també, com diem, d'altres artistes. A les 9 començarà David Otero, exmembre de la banda El Canto del Loco, després Morat, la banda argentina, i després Maiko, que estrenaran, com hem dit abans, és un dia especial perquè estrenen aquest nou single, How We Dreams, que forma part del seu nou àlbum, el seu nou treball, que es titula Emotional Tourist, un treball que ha tingut un gran èxit de crítica i també de públic, i ara també el portaran a diverses ciutats espanyoles. Avui hem parlat amb ells, i altres notícies ha pogut parlar amb Maiko, i ens han explicat per què han decidit bautejar aquest nou single amb aquest nom, How We Dreams. Es una canción que fundamentalmente habla, es muy autobiográfica, porque realmente habla de los sueños, de que existe la posibilidad de que trabajando duro se pueden conseguir las cosas. Y entonces pues hemos recibido apoyo de gente que ha creído en nosotros y eso nos ayuda a seguir con esto con más fuerza y con más ganas.